En aquestes festes, tolerància zero en la venda d'alcohol a menors. Iniciar el consum d'alcohol durant l'adolescència pot ser la porta d'entrada d'altres substàncies més nocives en la vida adulta. Cada vegada que prens alcohol o drogues, t'allunyes del que més importa. Tenim la responsabilitat de formar ciutadans joves en sentit crític, amb informació i en criteri per prendre la decisió correcta. La meva responsabilitat com a mare és estimar i acompanyar els meus fills, sempre des del respecte i des del diàleg. Les drogues són responsabilitat de tots, però la decisió és teva.